Bon dia. Estem a la segona jornada que organitza la Universitat Catalana d'Estiu, que organitza la Cooperativa Catalana de Serveis Financers, enguany 17 d'agost del 2018, amb el títol Els nostres estalvis, una eina per a construir la República Catalana. El títol s'explica sol. Tenim la sort de comptar a l'inici d'aquesta jornada amb en Martí Olivella, qui és coordinador de l'equip que empeny la moneda social de Barcelona REC i veritable expert en monedes socials, cooperatives, etc. En Martí ens explicarà ja, doncs, tot un seguit de temes molt interessants. Bé, gràcies, Martí. Bé, si us sembla, parlarem de 3 experiències, perquè el món de la teoria de les monedes socials i complementàries és molt ampli. Hi ha unes 3.000 identificades arreu del món, però per la majoria de nosaltres són temes molt poc coneguts. Les 3 que parlaré, un és el VIR suís, l'altre és el Bristol Pound i l'altre és el REC, que és aquesta moneda que la setmana que ve es posa en marxa a Barcelona. Això què té a veure amb la República Catalana? Doncs té a veure en què qualsevol estat en la forma clàssica, la seva sobirania es fonamentava en 3 peces clau. El rei, és a dir, el sistema polític, l'exèrcit, és a dir, la defensa, i la moneda, és a dir, el sistema econòmic. Això i la bandera, diguem, que ho embolcallava, no? Òbviament, el rei, per mantenir el seu sistema polític, necessitava de l'exèrcit per mantenir el territori, les fronteres o per expandir-lo, i per pagar l'exèrcit necessitava o bé fer moneda o bé endeutar-se amb els banquers usurers, i més o menys estem igual. O sigui que qualsevol sistema polític necessita de diners per mantenir la seva legitimitat i el seu territori, sigui en defensa de diferents tipus d'interessos, i necessita finançament, i aquest finançament o bé són els propis estats que tenen capacitat de creació monetària, que era així fins fa molt poc, o bé s'ha cedit als bancs centrals perquè així el rei no es malgastés els diners, i ara, de fet, a la banca privada comercial, que és la que crea diner, a partir de cada vegada que dona el crèdit, es crea diner. Això que és l'esquema que està por ahí, que més o menys tampoc es coneix gaire. Hi ha algunes experiències, una d'elles molt solvent i amb molts anys d'èxit, que és la que explicaré, que és el VIR. Què vull dir amb això? Vull dir que qualsevol nou estat ha de tenir sobirania no només territorial, no només política, sinó també monetària i financera, que pot ser compartida, totes 3, i en el cas monetària i financera, estant dins la zona euro, doncs s'haurà d'utilitzar l'euro, és molt difícil no utilitzar-lo i sortir-ne, excepte que te n'expulsin, però això no vol dir que puguis tenir una moneda pròpia, sigui d'iniciativa governamental, com sembla que és el cas d'Escòcia, després en pots parlar, o sigui d'iniciativa ciutadana, com és els 3 casos que parlaré ara. Sense creació monetària i sense sigui directament, ara ja no es fan bitllets ni papers ni peces, sinó que bàsicament tots són xifres, sense creació monetària no hi ha sobirania, perquè no tens cap capacitat d'exercir res i sempre t'has d'endeutar. I si t'endeutes, no tens sobirania, depèn amb qui t'endeutes. Primera experiència, el VIR. El VIR vol dir, en alemany vol dir nosaltres, ni que és la sigla d'una paraulota d'aquestes impossible de saber què vol dir, i ells mateixos en el web que trobareu, que és vir.com, ells mateixos diuen que és una xarxa
bàsicament 45.000 petites i mitjanes empreses suïsses, 60.000 participants, vol dir que hi ha 15.000 consumidors que no són empreses, una xarxa cooperativa, des de l'inici, ara explicarem com, és al mateix temps una moneda, que es diu VIR, i un banc que el que fa és recollir estalvi i donar crèdit en els participants de la xarxa. A partir de l'any 2000 van ampliar aquests serveis bancaris en francs suïssos, per tant, el mateix banc pot donar-te crèdits en francs suïssos o crèdits en VIR, i bàsicament és un sistema de pagaments sense efectiu, o sigui, tot és anotació en compte o activat per transferències o per targetes o ara per mòbils. El 2004 fins i tot van aconseguir que així com hi ha el CHF, que vol dir franc suís, Confederació Helvètica Franc, doncs ells ara ja tenen el CHW, que és el W del VIR, que vol dir el VIR de la Confederació Helvètica. Per tant, és una moneda que només funciona dins de Suïssa, però que ja es pot trobar a la majoria d'hotels i de botigues de tot Suïssa i pots comprar. Curiosament, per primera vegada s'atreveixen a dir, que fins ara no ho havien dit, que és que el sistema VIR té una funció de creació de diners similar a la del Banc Nacional Suís amb el franc suís. O sigui, per tant, s'ha constituït una moneda i un sistema financer de creació monetària semblant a la del Banc Central del país. Cuidado, És per això que poden oferir crèdits, préstecs als clients a preus molt baixos perquè la creació de diners, com fan els bancs centrals, no s'han d'endeutar ningú. O sigui, quan el Banc Central Europeu diu 300.000 milions d'euros per a finançar els països que tenen dificultats o per donar préstecs als bancs en dificultats i tal, hi ha un estalvi previ, que és el que sempre ens han explicat, que el préstec a un banc es fa. Tots nosaltres posem uns calerons al banc i ens paguen uns interessos, ara res, i aquests mateixos diners es presten a qui ho necessiten i es paguen uns altres interessos més alts, la diferència és el negoci bancari. Això és una mentida. Òbviament, per la majoria de la banca comercial, sense dipòsits previs no tenen la base, i sense un bon capital del banc no tenen la base per donar préstecs, però donen molts més préstecs que els diners que la gent ha dipositat. Per això, quan hi ha pànic bancari, vol dir que la gent anem a treure diners i no hi ha els diners perquè s'han anotat en crèdits molt més alts. Amb una petita diferència, que del diner inventat per la banca cobren interessos. O sigui, cobren diners del no res, perquè de fet no hi ha aquells diners, se'ls han inventat. Això és la banca comercial, però els bancs centrals no fan ni això. Els bancs centrals és creació monetària pura. No tenen ni el Banc d'Espanya abans ni ara el Banc Central Europeu poden prestar 300.000 milions perquè algú ha anat a posar els diners allà, simplement els creen. Per què? Consideren que l'economia està en una fase depressiva i injectant diners activaran, o consideren que un cert sector econòmic està en moltes dificultats i si peta s'anirà tot a passeig, perquè la gent anirà a buscar els diners i no n'hi haurà. Doncs aquests mecanismes, això tan curiós, aquesta gent ho estan fent amb una cooperativa de 10.000 socis, dels quals 45.000 pimes. 10.000 socis particulars? Sí. Particulars o empreses, sí. 10.000 socis. 10.000 socis? 10.000 socis, amb un capital actual de 20 milions de francs, que no és molt, i amb un moviment de 5.000 milions de VIRs, equivalent al franc suís. Per tant, estem parlant d'unes xifres importants. Fa 80 anys, van començar l'any 34. Tot això ho trobareu explicat en el web amb molt detall, està en francès, alemany i anglès, però amb el traductor del Google funciona perfectament. Això és les xifres principals. Diuen que estan al voltant d'1,5 del PIB de Suïssa, però com que està concentrat en la petita i mitjana empresa, doncs és un 1,5% del PIB. No sé el PIB català a la petita i mitjana empresa que representa, no sé, però... De fet, la base sempre parla que Catalunya és petita i mitjana empresa. La representació de gran empresa és
no mínima, però no és ponderada. Molt bé, doncs estem en això, en el VIR. Comencen a l'any 34, fruit de que Suïssa en aquell moment era un país molt pobre, i hi ha 14 petits empresaris que diuen, hòstia, ja han patit la crisi del 29, a Europa està, ja sabem, vull dir, amb els creixements dels cops d'estat, del feixisme, del nazisme, i allà diuen, ens hem de sortir. I diuen, com que entre nosaltres 14 ens necessitem els uns als altres, ens comencem a fer préstecs entre nosaltres i d'aquesta forma no hem de recórrer a un banc que ens cobrarà uns calés i, per tant, els 20 primers anys els seus préstecs són sense interès. S'inspiren en Silvio Gesell, que havia estat visquent allà precisament, a Suïssa, i que era, crec que d'origen alemany, i posen lo de la taxa negativa durant un temps. És a dir, tu els diners per fer-los córrer, cada mes o cada X temps, si no els gastes, perden valor. D'aquesta manera que estàs animat a gastar-los. Per tant, perquè circuli la moneda... Perquè no fos un estalvi, clar. Sí, perquè la El idea... típic vici de Suïssa d'estalviar. La idea és que no es quedin els diners parats, que llavors no serveixen de res, sinó que els diners circulin. I a partir d'un cert moment això ho abandonen, posen una petita taxa d'interès molt baixa, però sobretot ara ja creen diner, i al crear diner ja no tenen aquesta limitació, simplement tiren milles en funció de la demanda que hi ha. Òbviament, la creació de diner només té un truc important, que és la confiança. La confiança entre tots, tot el sistema bancari funciona en confiança, per això es diu crèdit, no? Perquè jo crec en tu, no? Si no creus no hi ha res. Aquesta confiança funciona a base de guanyar-la, per això al cap de molts anys es poden permetre anar augmentant el capital, anar augmentant el volum de negoci, anar augmentant el nombre de gent i anar consolidant-se inclús legalment amb una fortalesa suficientment important en això. Ara, només en el marc suís. Com que no es cotitza fora, com que no opera res, tinc un amic que ell diu com a mínim hi ha tres tipus d'economia. La local, quasi municipal, la regional o nacional, depèn de com en diguem i tal, i la de l'Estat o, en aquest cas, com la Unió Europea. Per què si hi ha tres tipus d'economia no hi poden haver-hi tres tipus de moneda? Unes monedes pels temes locals, o sigui, jo per què he d'estar depenent de comprar o vendre la mel que jo em produeixo amb tu, del que passa a la Xina i de la cotització de l'euro i del dòlar en el món? No, simplement és una moneda d'ús local, la utilitzo aquí i ja està. Per això hi ha 3.000 monedes locals, perquè la majoria són locals. Algunes d'elles són nacionals, aquests, per exemple, confederació, en aquest cas, no? Vol dir que serveixen al conjunt de l'economia d'un país i han trobat el seu nínxol on funcionar d'aquesta forma. I després hi ha les monedes internacionals, aquestes segueixen perquè segueixen, però nosaltres podem funcionar en el 80% del nostre funcionament quotidià amb monedes que no depenguessin de les cotitzacions ni de l'euro, ni del dòlar, ni del ien, ni de res, no? La benzina és mercat internacional, però fer-te una casa no és mercat internacional i comprar patates i pa no és mercat internacional, no? Llavors, tenim la idea aquesta de que, clar, un estat és una moneda i, és que avui els propis estats què són? Són molt interdependents en estructures supraestatals i subestatals als municipis i altres espais, no? Llavors, una mica d'agilitat mental en això jo crec que la introdueix i és interessant pensar com això es pot aplicar en el nostre procés actual, no? Això voldria dir que podríem tenir una moneda catalana, de fet hem estat durant 5 anys promovent l'Eurocat, el nom ja ho diu, l'Eurocat, trobareu un web que també amb Eurocat trobareu la informació. No vam aconseguir, inclús parlant amb la PIMEC i amb el Centre Català de Negocis, amb diferents actors empresarials, no vam aconseguir la massa crítica mínima, perquè clar, perquè hi hagi confiança, el primer és que aquella moneda t'ha de servir per alguna cosa. Si només serveix per comprar entre nosaltres 4 no serveix de res. La confiança es crea o bé perquè hi ha un nucli, o sigui, perquè hi ha una crisi, hi ha un nucli impulsor que en té necessitat, com ha estat el cas del VIR o el cas ara parlarem del Bristol Pound al Regne Unit, o bé perquè hi ha una entitat potent
normalment governamental o oficial o municipal, que avala aquell assumpte. I llavors la gent diu, bueno, si aquests ho posen i cobren els impostos amb això, doncs ja això és una altra versió del tema. La creació de confiança és fonamental. L'Eurocat no ens en vam sortir i a partir d'un cert moment, per una sèrie de caramboles que l'Ajuntament de Barcelona presentava un projecte d'accions innovadores urbanes a Europa sobre el tema d'experimentar quin tipus de renda social garantida universal en diferents formats que hi ha es podia aplicar en les polítiques de drets socials. Vam introduir també el tema i en aquest experiment, durant 3 anys, hi ha 1.000 famílies que reben ajuts d'un suport municipal d'inclusió municipal de Barcelona i que a partir d'aquí 15 dies el 25% ho rebran amb una moneda de Barcelona que es diu el REC, que ara en parlarem. Per tant, hem parlat d'una iniciativa ciutadana, mercantil, cooperativa, al cas de Suïssa. Ara parlàvem d'una iniciativa municipal de Barcelona, però que el gestor de la moneda no és l'Ajuntament, sinó que és una associació ciutadana també. Per això, quan he dit aquests noms tan estranys, som l'associació que estem promovent això. Ara en parlarem amb calma. Entre una i una altra vull parlar de Bristol. Bristol... Aquests tenen, és la lliure de Bristol, aquests han anat pel dret, vull dir, ni VIR, ni nosaltres, és com una espècie d'Eurocat, no? És l'euro de Catalunya, doncs aquests han fet la lliure de Bristol. A l'any 2008 hi ha una de les crisis d'aquestes que regularment pateix el sistema financer, perquè clar, aquest assumpte de poder crear diner sense cap límit i esperar a rebre molts beneficis dels interessos que cobres del diner, per això tothom li agradaria ser Déu, no? Perquè de fet és quasi diví això. Tu crees del no-res un diner i cobres interessos de la suor dels altres, collonut això. Quan això t'excedeixes perquè ho has donat als teus amiguetes o has donat als dels teus partits amics per finançar les teves campanyes, s'ha dedicat a especulació immobiliària, que arriba un moment que tota bombolla es desinfla, doncs això peta, i al moment que peta hi ha una crisi. N'hi ha una espècie, des de la Segona Guerra Mundial n'hi ha hagut unes 60 al món, que nosaltres només ens enterem de les que ens passen a nosaltres, però n'hi ha contínuament arreu del món, i quan en algun lloc ja baixa, doncs en un altre lloc puja, perquè el mecanisme i els tios que ho fan són els mateixos, saben com va. De fet, parèntesi, Xirinacs, en un dels seus llibres, jo vaig recollir un llibre que es diu El poder del diner, que precisament va d'aquestes qüestions, parla dels 7 anys de les vaques grasses i magres d'Egipte, us sona, no? Si heu llegit o heu escoltat el Gènesi. És la descripció perfecta de com funcionen les crisis econòmiques. 7 anys de vaques magres, 7 anys de vaques grasses. Les grasses què és? Hosti, tot va molt bé, crèdit a dojo, vinga, expansió, es produeix molt, arriba un moment que aquella producció la gent no la pot comprar perquè ja està saturat, en aquest cas era gra i bestiar. Els sacerdots banquers que estaven darrere el faraó anaven comprant barat tots els excedents i quan tenien tot ple, llavors tancaven l'aixeta del crèdit i la gent es fotia de gana. S'havien quedat sense diners, ja els preus havien caigut i llavors aquella frase tan terrible, no? Diu, la gent anava al faraó i els deia: pren-me a mi, a la meva família, als meus animals i les meves terres com a esclaus i dona'ns alguna cosa que menjar. Us sona això? A les crisis, Això és una hipoteca. Això és una dació en pagament. Però això està escrit fa uns... Et dones tu mateix en pagament. Es fa 3.000, 4.000 anys. Estem repetint el mateix. Clar, hi ha generacions, hi ha nissagues que saben això i ho apliquen contínuament, però clar, és un negoci fantàstic. Tu només has de tenir una taula, un banc, no? El banc del banquer, i allà anotes. Tu què necessites? El rei necessita tant. Vinga, clar, quan més et deuen, més poder tens tu i menys poder tenen els altres, excepte que algun dia la gent s'emprengui i et talli el coll, que també passa, diguem, no? Però mentre no passa això, és igual, talla el coll a tu, però el teu fill es ressuscita de seguida i torna a aplicar el mateix sistema i estem igual. El cas de tanco parèntesi, el cas de Bristol,
es troben gent vinculats a les ciutats en transició i a tots els moviments ecologistes i això allà, i diuen, escolta, hem de poder fer alguna cosa per promoure els productors i el comerç local. En aquests moments estan al voltant de 2.000 socis que estan participant en això, per tant, és molt diferent de Suïssa, és des del 2009. El propi alcalde cobra el seu sou amb aquesta moneda, és una forma de donar confiança, no de dir, escolta, si jo cobro el meu sou amb això, vol dir que m'ho puc gastar i ja està, és una cosa relativament limitada. Tant aquests com els suïssos van creant xarxes d'altres, de 5, 7, 8, 10 ciutats, en l'altre cas de 14 bancs, que s'ajuden entre ells. És a dir, com que sobreviure en un món d'oligopolis és molt difícil, has de trobar formes en els teus territoris o en altres territoris de poder treballar conjunt i compartir serveis, reduir costos, etc. I ara parlarem del REC. El REC, ja ho he dit abans... Sí, digues. Per tant, entenc que això necessita una quantitat de persones vinculades a allò, que alhora ofereixi una diversitat de producte i servei, perquè si no, si només tens perruqueries, no... Si només tens un de cada tipus, tampoc, perquè aleshores, el problema, quan tu necessites sortir d'aquest àmbit concret perquè requereixes els diners per pagar alguna cosa que està fora d'aquest mercat, aquests diners els pots convertir en diner corrent o no? Depèn de cada moneda. O sigui, depèn dels objectius del funcionament de cada moneda. Normalment, la idea és que quan tu entres en una xarxa d'aquest tipus, ho fas amb la consciència d'afavorir aquell tipus de servei, de producte i de xarxa o de mercat local. Per tant, per exemple, en el cas del REC, les botigues poden canviar els RECs a euros, però els particulars d'entrada no. Per què? Perquè la botiga, tu ara, en aquesta prova que ara fem, hi haurà 1 milió de RECs, equivalent a 1 milió d'euros, que es distribuiran durant un any a aquestes 1.000 famílies. Aquestes 1.000 famílies aniran a les 100 botigues dels barris del Besòs, dels 10 barris del Besòs, que és on comença aquesta prova pilot, i aquestes botigues acceptaran, s'han compromès a acceptar els RECs, aquesta moneda. Tot això és electrònic i tot queda enregistrat i, per tant, hi ha protecció de dades d'un costat, però hi ha molta transparència perquè no hi hagi xanxullos darrere. Amb cadena de bloc, tot això són temes tècnics que, si voleu, després en parlem. El botiguer, per què hi participa? Un, sap que aquests diners només es poden gastar en el petit comerç que estigui en aquesta xarxa. No es pot gastar en les grans superfícies, perquè l'objectiu d'aquesta moneda és afavorir el comerç i els serveis locals de proximitat. Si tu estàs a la xarxa, pot ser que et vinguin clients que tenen entre ells 1 milió d'euros, que si no aniran a la botiga del costat. Per tant, el primer incentiu d'aquells botiguers o serveis de proximitat interessats en prosperar és arriscar-se això. No els hi costa res, no hi ha cap comissió, no hi ha cap cost d'entrada, doncs ho proven. Això ja depèn de mentalitats, és lliure. A diferència del diner oficial, que és d'obligada acceptació, això és lliure. Tu hi entres o no hi entres, si vols o no vols. A la que tu hi entres com a botiguer, tu t'ho pots gastar amb algun dels teus proveïdors, no sempre és fàcil. Per exemple, una farmàcia, difícilment cap proveïdor de productes de farmàcia li acceptarà una moneda local com el REC. Però imaginem un mercat municipal, que també estan participant tots, d'aquesta zona. Un mercat municipal, tu ets la cafeteria, tu ets el forn, tu ets la carnisseria i tu la verdura. Jo sóc un consumidor i em gasto uns RECs a cada un d'aquests llocs. Vosaltres què en feu? A títol personal, la majoria són autònoms, podeu anar tots a la cafeteria a prendre's el cafè o esmorzar, i el de la cafeteria pot comprar alguns dels productes en les vostres botigues. Aquesta és la idea principal. Són circuits, són mercats, quan més diversos i plurals millor, però amb circuit tancat, de manera que la idea és que el diner que circuli al màxim, de manera que cada vegada que circuli augmenta la facturació. O sigui, si jo això t'ho pago en euros i tu no tens cap obligació autoassumida
de gastar-t'ho amb els altres comerços de proximitat, tu te n'aniràs a una gran superfície, tu gastaràs allà, aquell euro, quin impacte econòmic haurà tingut en l'economia local? €1, s'ha acabat. Si jo pago amb regs i fem circular, cada vegada que gastem regs augmenta la facturació i, per tant, un reg es pot convertir en 3, 4, 5 regs. 1 milió de regs es pot convertir en 3, 4, 5 milions de regs. Això és molt important. No estem parlant només dels diners, la base monetària continua sent la mateixa, però la velocitat fa augmentar l'impacte econòmic que té. Aquest és el truco d'aquest tipus de monedes. Imagineu en el cas suís, si hi ha 45.000 petites empreses que reben... Ara, en el cas del reg no hem parlat de préstec, hem parlat només de comprar i vendre. Això serà una fase posterior. Però només el fet de fer circular una moneda entre un club de gent que l'accepta entre ells augmenta la riquesa conjunta de tots ells. Això apliquem-ho a Suïssa, apliquem-ho a Catalunya, apliquem a qualsevol lloc on hi hagi una confiança d'entrada. Normalment les monedes són locals perquè hi ha el sentiment de pertinença de que el teu barri o el teu poble o el teu país, si és un local ja és molt ampli, és un espai que t'interessa potenciar i en el qual et sents identificat i t'interessa promoure l'economia, la relació, el vincle, etc. Fora d'això ja no té gaire sentit. I d'aquí que un dels elements de confiança sigui aquest. Òbviament l'altre element de confiança és que el puguis utilitzar i el que tu preguntaves, i que el puguis canviar. Què passa al botiguer que se li acumulen regs i que per més que vol gastar en el proveïdor i que més que s'ho vol gastar en el voltant, necessita a final de mes per pagar l'IVA, no? O al final del trimestre, és igual. O per comprar no sé què, o sigui, llavors què li diem? Home, tant de bo estiguéssiu amb aquest problema, perquè vol dir que esteu aconseguint vendre molt. Estem pensant que de 4 milions d'euros, 1 milió són en regs, els altres 3 milions són en euros. Se'ls poden gastar a qualsevol altre lloc, no només en aquestes botigues. Però tant de bo hi hagi problemes de que els botiguers acumulin regs i no sàpiguen què fer-ne, perquè vol dir que el sistema està funcionant. Molt bé, arribat a aquest cas, els acumulat, necessito els diners. Apretant un botó a l'aplicació mòbil, que us la podeu baixar i es diu Reg Barcelona per Android, en el Google Play, apretant un botó, si ets botiguer, rebràs en un dia la transferència en euros, ja està. Tu tindràs els teus euros i funcionaràs. Particulars, a partir del mes que ve, qualsevol de nosaltres, ni que no siguem botiguers i que no estiguem en aquests barris, podrem entrar a l'aplicació, ens posem la nostra targeta de banc normal i transferim els euros a regs que vulguem. I, per tant, tindrem regs per gastar. On? En aquestes botigues, òbviament. És un acte voluntarista per participar en una cosa que t'interessa experimentar. Bueno, molt bé. Tu vas allà i te'ls gastes. Si no te'ls gastes, no els pots tornar enrere. O sigui, com que és voluntari el canvi, tu has de canviar allò que, o bé perquè et fa gràcia, no? O bé perquè tu vols gastar. Doncs canvia en 10. I quan hagis gastat 10, te'n canvies 10 més i ja està. Però no acceptem el retorn enrere perquè llavors això no té cap sentit. O sigui, participar en una xarxa monetària d'aquest ordre només té sentit si tu creus que això afavorirà la comunitat, que afavorirà el conjunt d'intercanvis entre el conjunt d'actors, consumidors, productors o el que se'n diu prosumidors, que són alhora productors i consumidors. Si no, no té sentit, o sigui, no estàs obligat a fer-ho. A on això tindrà importància? Quan, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona accepti que els preus públics de la piscina o del centre cívic, les taxes d'escombraries o de no sé què, els impostos, les multes, la targeta del bus i tal, es pugui pagar amb regs. El dia que això sigui, això anirà a tota velocitat. No hi pot haver un entrebanc legal aquí? No. Hem anat al Banc d'Espanya, val? El Banc d'Espanya ha creat una nova divisió que es diu d'innovació financera perquè començaven a passar tot tipus de coses, no aquestes, sobretot de tinglades de tot ordre, vinculats a noves tecnologies i tot això, i no sabien què fer perquè cadascú anava a una finestreta diferent i estaven barejats. Llavors ens vam reunir amb 5 senyors i senyores, allà els vam explicar tot i van dir, bueno, nosaltres ens dediquem a mantenir l'estabilitat de l'euro. Com que això no és l'euro, no és la nostra competència, no sabem per què ho feu, perquè l'euro ja funciona prou bé, no calen noves monedes, però si ho feu, feu el que hàgiu de fer. Per tant, no hi ha cap problema. O sigui,
I el cas suís és d'una evidència absoluta, i el cas d'aquestes, o sigui, a Tolosa de Llenguadoc tenen la seva, a Sardenya tenen la seva, a Sevilla, en un poble al costat de Sevilla tenen la seva, a Santa Coloma de Gramenet. Santa Coloma de Gramenet, des de fa un any i mig, tenen ja la seva moneda municipal, que es diu grama, no? Grama de Gramenet. En aquest cas, les subvencions municipals les donen una part amb grames, i només es poden gastar, com sempre, en els comerços que vulguin participar dins de Santa Coloma de Gramenet. Ja està funcionant. Quan ho fa un ajuntament, una sèrie de garanties queden ja cobertes, perquè un ajuntament, per definició, no pot tenir fallida. És així. Les administracions públiques no poden tenir fallida, amb la qual cosa ja queda garantit tot. Quan ho fa una associació ciutadana, com és el nostre cas, t'has de dotar d'una sèrie de mecanismes, alguns d'ells molt nous, d'unes noves directives europees sobre els sistemes de tipus de moneda virtual, del diner electrònic, ens hem acollit a un d'aquests, els hem explicat al Banc d'Espanya, els hem dit que ells no tenen res a opinar sobre el tema i estem tirant endavant. Per què? Perquè al final això és moneda virtual que té uns requisits molt bàsics i l'únic que tenim és un proveïdor de sistema de pagaments, que això és aquesta nova directiva, en aquest cas francès, perquè van més avançats que l'estat espanyol, que n'hi ha alguns però no s'hi han volgut posar, i simplement el que fas és que quan tu ingresses euros, els euros queden en un compte segregat, que ni que aquesta empresa ni el banc fes fallida, aquest compte queda protegit. Això és una nova directiva que han fet a Europa per evitar els xanxullos que passava fins ara, que la gent ho perdia tot. Per tant, tots els euros que entren i que es canvien per RECs queden en un compte segregat i protegit, en espera que quan algú demana el canvi invers, és a dir, tornar a recuperar els euros, sempre hi siguin. O sigui, nosaltres en aquesta fase no creem moneda. Tants euros hi han guardats a un banc especial com RECs circulen. Quina és la diferència? Que la velocitat de circulació d'aquests RECs augmenta la riquesa col·lectiva havent-hi els mateixos euros parats allà. On? En el cas nostre, això és una empresa que es diu Lemonway, està tot publicat a la web. El seu soci bancari, en aquest cas el seu soci a Espanya és el Banc Sabadell, però els guarden no sé si és a Crèdit Lyonnais o a un banc francès. Vol dir que... Sí, però són costos. Bueno, clar, tot té costos. O sigui, què estem? Ara estem en la fase de prova pilot. Com a prova pilot tenim un suport europeu, tant per experimentar el tema aquest del suport municipal d'inclusió, de distribució de renda ciutadana, com el tema de la moneda. Per tant, tenim 2 anys d'inversió a fons perdut que ens permet posar en marxa això. D'aquí 6 mesos, quan veiem com funciona, que s'han resolt tots els problemes tecnològics, els jurídics ja ho estan, estem constituint el que en diem una taula de canvi, que és una associació en la qual hi participen els comerciants, les entitats socials i ciutadanes de Barcelona, el propi Ajuntament i experts i el grup promotor d'això, i serà aquest espai el que anirà decidint com s'ha de finançar els costos que tota cosa té, diguem-ne. Llavors, ara et pots permetre com a prova pilot de fer-ho sense cost. I després hi ha diverses alternatives. Una és, òbviament, carregar que el canvi invers tingui alguna taxa, no? O sigui que, per tant, dificultar que la gent canviï a l'inrevés i que, per tant, puguis fer-ho, però hagis de pagar un percentatge, ni que sigui mínim. Pagar una entrada a l'estructura jurídica que això tingui, sigui cooperativa, sigui associació, sigui el que sigui, per participar a la xarxa. O bé oferir serveis que ara les noves tecnologies permeten de donar informació complementària. De fet, quan entreu al web veureu que hi ha un mapa, al web i en el mòbil igual, hi ha un mapa tipus Google Maps amb totes les botigues que estan, botigues, serveis, associacions, entitats, centres cívics, tothom que ofereix serveis allà o productes, i és una petita plataforma de promoció. Per tant, explica l'horari, què venen, les ofertes que tenen, l'adreça, ho pots localitzar, etc. Per tant, no només s'ofereix el que és una moneda, sinó també una plataforma de promoció. Si tu estàs dins d'allò, serà més fàcil funcionar. Llavors, els costos d'això els estem estudiant ara
i, òbviament, perquè sigui viable, s'hauran d'assumir, sigui amb contribucions directes, sigui per operacions o sigui oferint altres serveis. O sigui, la tecnologia que hi ha darrere d'això, que està feta amb cadena de bloc, blockchain, aquesta cosa rara que ara circula, li dona molta seguretat, és molt distribuïda, ningú pot manipular les dades, per tant, ho converteix alhora en transparent, però alhora molt protegit, i això és aplicable a qualsevol altre servei. Per tant, estem estudiant com fer-ho viable el funcionament d'això. Més coses. Volia preguntar-te una cosa, tornant al tema de liquidacions d'IVA, tributació... Sí, llavors, tot en euros. tot és el que et anava a dir, perquè clar, si te'n vas, el que diem, a comprar un quilo de patates i un quilo de taronges, el pagues en recs. Sí. Llavors, clar, això genera un benefici per la verduleria, has de liquidar un valor afegit cada 3 mesos, tot això es liquida en euros. O sigui, els tíquets, les factures, els impostos, tot és en euros. Això és una moneda complementària, no està substituint l'euro, val? Per tant, tu en el teu funcionament normal continuaràs funcionant en euros amb tot allò que vulguis i puguis. En tot allò que tu vulguis i puguis funcionar amb aquesta moneda, saps que té un valor afegit social immaterial i també material pel que ells participen, cosa que amb l'euro no saps on va a parar. Val? Però, del punt de vista oficial, i amb això reforça encara més el que tu preguntaves si és legal, com que tu al final tot ho pagues i tota la teva comptabilitat, és com si tu tinguessis dos divises, no? O sigui, tu estàs en una botiga que accepta dòlars, no? Però la comptabilitat la portaràs en euros i els impostos els pagaràs en euros. Després tu t'has d'espavilar a canviar aquells dòlars a euros per si els necessites. Però si tu amb aquells dòlars resulta que tens una altra botiga que t'accepta els dòlars o te'ls guardes i te'n vas a l'estranger, a Nova York, i te'ls gastes allà, ningú es ficarà amb tu, diguem, no? És molt senzill com això, el que passa és que ens és molt estrany perquè no estem acostumats a parlar en aquests termes. Però ara imagineu que aquesta prova pilot es consolidi, que s'estengui a tot Barcelona, que es consolidi, que s'estengui a l'àrea metropolitana, que es consolidi, i que es pugui començar a utilitzar, perquè de fet res ho impedeix, per comerç electrònic a distància en qualsevol botiga, servei o comerç de tot Catalunya. Permets una pregunta? Sí. Una pregunta. El REC, diguem-ne, té possibilitat per ell mateix d'arribar a créixer a tot Catalunya. No té un impediment legal conceptual de que només hagi de funcionar a Barcelona? El fet que tingui amb aquesta participació amb l'Ajuntament de Barcelona no el condiciona? Bueno, o sigui, ara mateix està limitat per l'acord amb l'Ajuntament i amb la Unió Europea a ser una prova pilot dels 10 barris del Besòs de Barcelona. Punt. Un cop això funciona i es rendeixen comptes de com s'ha fet i de com funciona, què hem après, què no hem après, què cal millorar i què no cal millorar, però és una prova pilot, hi haurà una associació, que li dic que es deia Taula de Canvi, parèntesi. Taula de Canvi, alguns ja ho sabreu, a part del nom d'una revista d'història, que va durar uns quants anys, el seu nom original és el primer banc públic, en aquest cas municipal, d'Europa, el 1401 a Barcelona. És a dir, Taula de Canvi i Dipòsits Comuns de Barcelona. És el primer banc públic, per què? Perquè fins a aquell moment hi havia hagut taules de canvi privades que la majoria fracassaven pel que dèiem abans. Perquè quan tu tens la capacitat de crear diner i de donar crèdit i no tens garanties ni solvència al darrere, doncs mira, t'hi vas de la veta fins que peta. Això va ser el banc que va ser el banc públic de la Generalitat fins al 1714, us sona la data? Va passar a ser d'un banc molt local i vinculat al comerç de la ciutat de Barcelona i dels comerciants a la Mediterrània i això, a passar a ser el banc de la Generalitat i va durar 300 anys. I des de fa 300 anys no tenim cap banc públic que tingui aquestes funcions, així diguem, no? Sí? Més o menys. Llavors, aquesta associació és la que anirà decidint quin és l'àmbit d'aplicació. La pròpia extensió a Barcelona ja serà complexa, però si es dona, aquesta associació o una de similar que pugui créixer o pugui néixer inspirat en això, es pot aplicar. Quin és l'avantatge? Això té
la iniciativa, com totes les coses, o hi és o no hi és. Això no és ni tecnològic, ni jurídic, ni polític, és humà, ¿vale? O hi ha o no hi ha la iniciativa. Si aquesta iniciativa té els suports mínims perquè aquesta iniciativa tingui la confiança moral, política, comercial suficient per tirar endavant, tirarà endavant, però si no, no. Un cop tu tens això, que és el més important, necessites la pota jurídica, que sembla que l'estem resolent bé, i la pota tecnològica, que després de 2 anys de treball ja funciona, i funcionarà bé amb l'última tecnologia que hi ha, i per tant, tu tens diversos models, ja he parlat abans que poden haver-hi monedes locals, monedes nacionals i monedes internacionals. Tu pots tenir una moneda a Barcelona que es diu REC i utilitzar la mateixa tecnologia i tot l'aprenentatge que tu has fet aquí per fer una moneda catalana, Eurocat o el nom que tu vulguis. Ara, fins aquí estem parlant de moneda i plataforma de màrqueting. No estem parlant de crèdits ni estem parlant de banc, val? Això és el cas de Suïssa, però no és el cas de Bristol. Tot i així, aquesta tecnologia, aquest coneixement, pot permetre amb molt pocs canvis començar a fer circular, com van començar els suïssos, amb crèdit mutu. Que això no té res a veure amb la moneda. Tu podries fer crèdit mutu ara amb euros, no? O sigui, simplement nosaltres, cadascú som una empreseta, i tots en som proveïdors els uns dels altres, no? Tu ets la cafeteria, em dic que cada hora, doncs vosaltres sou els que feu la farina i els que feu l'hort, no? Una mica com l'intercanvi de serveis. Sí. Que jo soc parroquer... Sí. Però clar, el troc com el de Mieres, no? Aquest mercat de Mieres que hi ha des de fa 30 anys, no sé quan, el troc té un problema molt greu. I és que jo només puc canviar tu si tu tens alguna cosa que a mi m'interessa, i això és una llauna. Per això es va inventar la moneda fa alguns milers d'anys, perquè el que a tu t'interessa, meu, jo t'ho dono, i tu em dones, jo no dono una cosa a canvi, tu no dones una cosa a canvi, sinó que et quedes amb una cosa que és un símbol, que és una anotació, que són diners. Després això li hem posat moneda i paper, però al final és un deute anotat. Aquest deute anotat funciona tranquil·lament i, per tant, si som un conjunt de socis comercials que ens comprem i ens venem entre nosaltres, simplement ens anem anotant amb uns límits. Quin és el límit de crèdit de cadascú? Per això l'ho he determinat, no? És el que costa tant... Quina és la teva solvència o límit de crèdit? Una de les coses que estem assajant és el que se'n diu microavals. Microaval vol dir que... O sigui, un aval ja sabem el que vol dir, però un aval se t'emporten a la casa dels teus pares i et quedes sense res, no? Això ja sabem les hipoteques com funcionen. El microaval és que cadascú, per exemple, et dona 100 euros o 100 recs d'aval a tu, jo confio que fins a 100 recs amb tu. I tu confies fins a 100 recs amb mi. No pot ser creuat, o sigui, no pot ser que tu me'ls dones i jo me'ls dono perquè això ja és xanxullo, no? Sempre és no creuat. Quin és el valor de crèdit que el conjunt de la comunitat d'aquesta xarxa de crèdit mutu ens tenim? El màxim nombre d'avals que jo hagi aconseguit. Si jo he aconseguit 50, que per 100 són 5.000, el meu crèdit a dins d'aquí són 5.000. Per què? Perquè si jo fallo, i peto, que tot pot passar a la vida, cadascú d'ells només perdrà 100. Home, si jo puc tenir crèdit gratis arriscant 100, qualsevol ho faria, no? No arriscant tot el negoci o arriscant la casa de la família. Per tant, això és una nova derivació que ja dic que no té a veure amb el REC directament, però les tecnologies que estem desenvolupant i la filosofia que hi ha al darrere ens permetria no fer un banc des del punt de vista que tu dones crèdit a tercers, que això és un altre negoci, un altre tema diferent, que es fonamenta en l'estalvi, ni que ja hem vist que va molt més enllà de l'estalvi, sinó un sistema de crèdit mutu, que és com va començar el VIR i com continua el VIR, bàsicament és així. Bueno, jo crec que estem fora de temps, no? No, encara no, queden 5 minuts de pròrroga, encara els tenim. Preguntes, dubtes que tingueu. Si vols... O sigui, jo ara estic pensant en criptomonedes i és el primer que relacionarien, suposo una mica per desconeixença. Estem parlant d'Ethereum, Bitcoins, tot això, llavors és fàcil que ho relacionin amb criptomonedes. La criptomoneda ara mateix estan totes cotitzades
estan als mercats de Fòrex, i a més estan rebent una bona pallissa a nivell de mercats. Sí, jo miro el Bitcoin i dona gust veure com baixa. Sí, Escolta, de 21.000 podria ara anar està a baixant. 6.000 i tot això. Aviam, els mercats són molt canviants i d'un dia a un altre són molt canviants, però la història és, no penseu que un dels problemes que podria haver-hi és que precisament el relacionin amb el que és criptomoneda. O sigui, algú ha tocat el tema de criptomoneda o us ha vingut algun input de criptomoneda? Molt bé. Les criptomonedes estan fonamentades en una tecnologia que es diu cadena de bloc. I la cadena de bloc la pots aplicar a coses molt diferents, inclús per substituir els notaris, diguem, no? O per el copyright de la propietat intel·lectual de qualsevol cosa. És a dir, és un sistema, a diferència de les bases de dades, que tu anotes una cosa i aquella base de dades ha d'estar replicada a diversos llocs perquè si peta una no perdi la informació, però cada anotació és cada anotació i va sola, i per tant algun espavilat pot modificar allò, es farà la còpia allà i som on som, val? En totes les comptabilitats i sistemes d'arreu del món. Passa això, aquesta gent s'han inventat un sistema que es diu cadena. Per tant, un conjunt d'operacions, de registres, que hi ha el nom de qui ha fet el que passa, el document vinculat i tal, està vinculat a la següent, i l'altre està vinculat al següent, l'altre està vinculat al següent. Desfer aquesta cadena és molt difícil, perquè tots els registres, totes les anotacions estan lligades unes a les altres. A més, això es col·loca en tots els servidors que tu vulguis en el món, de manera que una modificació ha d'estar acceptada com a mínim pel 51% de tots els servidors que estan remenant aquella mateixa informació al mateix moment. I això, perquè surti a compte i perquè no ho controli ningú, es converteix en el que es diu criptomoneda, que vol dir que per poder accedir a crear nova moneda hi ha uns miners, que es diuen així, que gasten molta energia, molt de temps i molts ordinadors i molta energia elèctrica, la Xina n'està muntant a punta pala, i et permet crear diners, i amb aquests diners tu operes en allò. Una cosa molt rara, però funciona així. Això no té res a veure. Només té a veure amb una cosa, és que utilitza la cadena de bloc. Per què? Perquè si tens un sistema més segur de guardar els registres, una cosa tan important com són les operacions i les transaccions i els diners, no ho facis amb el sistema antic, que és centralitzat i manipulable. Això és descentralitzat i molt difícil de manipular. Però no es cotitza, el valor és 1 a 1, els preus no es poden modificar, no va a borsa, no va res d'això. Per què? Perquè la creació monetària està vinculada a l'euro. Poses un euro i el canvies per un rec, s'ha acabat. L'altre és una creació monetària del no-res a partir d'uns algoritmes matemàtics i d'uns tios que saben desxifrar-los amb això. Llavors, són dues coses que no tenen res a veure. Òbviament, les criptomonedes han trencat el monopoli bancari, però tenen aquest perill de que, com que són limitades en el nombre de diners que hi poden haver, que aquests tios s'han inventat l'or del segle XXI, que és que l'or és limitat, com que mentre era limitat i es fonamentava el diner amb el valor de l'or, amb l'or i després amb el patró or, el diner era limitat. Quan la Primera Guerra Mundial necessitaven més diners perquè la guerra no podia durar més de 3 mesos, van canviar el patró or, van fotre la invenció monetària i es van endeutar amb els grans banquers i la guerra, en comptes de durar 3 mesos, va durar 3 o 4 anys i 3 mesos. Fantàstic el sistema, diguem, no? I a partir d'aquí funcionem així. Aquests ara s'han inventat. Només es podran crear no sé quants milers de bitcoins, no? Hi ha una xifra determinada. A partir d'això, clar, com que és limitat i s'estan produint els últims, doncs el valor puja, perquè si tu tens i tu els vols, sobretot per què serveixen els bitcoins? Per economia submergida. Perquè com que no deixa petja de res, es creen del no-res. El compres aquí i el vens... Operen amb xarxes internacionals, doncs clar, això no funciona. Ara, només per entendre's, la Generalitat al juliol, i ho acaba de publicar a l'agost, en el butlletí oficial, just avui ho he comentat amb uns companys, acaba d'aprovar una normativa pel qual demana a tots els departaments de la Generalitat, i d'aquí a finals d'any hi haurà ja un reglament, que utilitzin el sistema cadena de bloc en totes les operatives que pugui en tots els sectors de l'administració de la Generalitat. Vol dir que hi ha una aposta tardana, però que s'aposta per això perquè té uns beneficis superiors al que hi havia fins ara.
Però això, ningú dirà que la Generalitat opera en bitcoins, entens? Per tant, cadena de bloc d'una banda, bitcoins i criptomonedes d'una altra banda. No, però bàsicament jo el que em referia és si no es pot generar a l'hora de comunicar el REC, Bueno, vull dir, la barreja REC amb criptomonedes. Jo tinc clar que no és el mateix, vull dir, jo ho tinc claríssim, però si te'n vas... Bueno, no ens està passant. Val. De fet, vam fer una roda de premsa amb 10 mitjans, la trobareu aquí tota descrita. No hi va haver-hi... O sigui, un acolliment espectacular, de tots, de tots els colors i de totes les procedències, dels grans i dels petits i de tots colors, una acollida molt bona. Mira que és poc habitual. Hi ha un tema molt important, i acabo amb això si voleu. Hem parlat de moneda local, de moneda social, i ho he dit poc, però això és una moneda ciutadana. Els francesos en diuen citoyen, moneda citoyen, però en el cas nostre no s'utilitzava fins ara. Per què? Les monedes locals normalment estan associades a municipal, vol dir, com el cas de Santa Coloma, és el propi Ajuntament que crea la moneda per a facilitar que els diners es quedin en l'àmbit del seu municipi. Les monedes socials normalment les creen associacions molt lligades a l'economia social i solidària, amb uns valors d'economia de proximitat, de vincular productors i consumidors i comerciants d'això, amb vistes a lo mateix, que es quedi el diner allà i no se'n vagi fora. La moneda ciutadana és un mixt, per això hem posat ciutadana, perquè té un element de moneda local, malgrat no la fa l'Ajuntament, perquè la crea la pròpia entitat que la gestiona, però té suport municipal, cosa que és molt important per la confiança, i a més comptem amb uns ingressos d'1 milió d'euros que posa l'Ajuntament, perquè això normalment les monedes socials no funcionen perquè no hi ha prou mercat divers, són 4, i a sobre no entren diners nous, són els diners que la gent ja té. Aquí tens l'avantatge que tens una inversió molt important a fons perdut per posar en marxa el procés, més 1 milió d'euros amb RECs per activar. I és també social perquè la gestió és ciutadana, però no està limitada només a l'economia social i solidària, sinó a la promoure el comerç i el servei de proximitat. Malgrat que aquest és un tema molt difícil d'acotar jurídicament, però tothom sabem el que vol dir, diguem, no? No la gran superfície, sinó el petit i mitjà servei de Barcelona i en el futur de Catalunya. D'aquest punt de vista, l'Ajuntament no pot ser atacat per aquest tema com qualsevol. Sí, en un món plural i de lluita de partits i electoral, qualsevol tema, per més raonable que pugui ser per una part de la gent, es pot convertir en una arma per erosionar l'altre, no perquè estiguis en contra, sinó simplement per erosionar. L'avantatge de la primera presentació que va haver-hi el mes de març, el mes d'abril passat Setmana Santa, és que no hi va haver-hi cap crítica de cap mitjà sobre el tema aquest, i el fet que sigui ciutadana vol dir que l'Ajuntament té una responsabilitat secundària i que ara hi haurà eleccions municipals i la responsabilitat és secundària. Per això és un projecte europeu portat per entitats ciutadanes i pels comerciants. Si als comerciants això els hi funciona, no hi haurà cap partit que s'hi posarà en contra, perquè és absurd carregar-te el comerç en zones amb dificultats de la ciutat. El mateix si algun dia s'extén a altres llocs. Suficient? Sí? Gràcies. A vosaltres. Vinga, gràcies. Aquí teniu aquests fulletons on teniu el web, teniu l'app, explica 4 coses de com funciona, i en el web s'explica tot amb molt més deteniment. Aquest és el dels comerços, que és pràcticament semblant, però pensat ja pels botiguers i empreses. Això és el distintiu que en les botigues que participen l'enganxen allà en l'aparador o a la caixa o a la paret. Això ja està funcionant? Això comença el 28 d'aquest mes. D'agost. D'agost, sí. El 28 d'agost ja podeu anar al Besòs. Clar, però són aquells 10 barris que hi ha... Sí, 10 barris del Besòs. Els 10 barris més pobres de Barcelona, per dir-ho ràpidament. Dels més pobres, sí. Des del Besòs Maresme, La Pau i Bon Pastor, Baró de Viver, Ciutat Meridiana, Trinitat Nova, Trinitat Vella, Roquetes. Bueno, has d'acotar-ho, perquè si no ho acotes, més difícil és tot, no? I bàsicament és això, o sigui, quanta més gent hi participi,
ni que sigui en pla de curiositat, doncs ens ajudarà a aprendre més i ja està. Martí, jo no ho he Tu dit com a aquí. ciutadà si vaig a un bar Sí. i vull pagar amb reps, com ho dic, com m'identifico? Bueno, sí, perdó. En l'aplicació, en el mòbil, he dit que surt el mapa, si ara us baixeu, REC Barcelona, al mòbil, val? No, aquest no. Us baixeu això, o en la web també hi ha un mapa, val? Llavors us surten tots els llocs on t'ho accepten. En el web del Google hi ha aquest mateix distintiu damunt de cada botiga. Val? En els mercats municipals doncs, n'hi ha una colla també col·locats allà. Allà on n'hi hagi, si tu vols ser un client habitual d'allà o ja ho eres i tu com a comerç no hi has entrat, dius, escolta, Pepito, jo em vull gastar els calés aquí, però si tu no entres en això, me'ls hauré de gastar a la botiga al costat, perquè tens. Per tant, la idea és que el propi consumidor sigui el que tendeixi a ser el promotor de la idea, perquè si jo ja sóc habitual teu d'anar a comprar i tu per mandra o perquè no ho sabies, no hi has entrat, ja està. Ara, de moment, han de ser comerços o serveis d'aquests 10 barris. Perquè si no, o sigui, aquesta gent els donem ara un avantatge comparatiu pel fet de que concentrem l'energia allà. Si obrim a totes les zones comercials i a tots els eixos comercials del centre de la ciutat, la gent s'anirà a comprar, inclús els d'aquests barris s'anirà a comprar a altres llocs, el que els interessa ara és fomentar. Veieu la importància i és, moltes de les polítiques públiques tenen limitacions perquè en un mercat lliure pels grans monopolis i oligopolis, però teòricament lliure per tothom, pots posar molt poques limitacions sobre el diner públic, on va a parar i a què es dedica, o el diner de qualsevol de nosaltres, no? Perquè tot és lliure. Això de tenir una moneda diferenciada de l'euro, sense negar-lo, només complementària, permet aplicar polítiques públiques i privades, socials, enfocades a determinats objectius en funció d'aquells que et participen en aquella moneda, cosa que si no, no podries fer. Enteneu, no? O sigui, ara tu reps 400 euros d'una ajuda pública i te'n pots anar a una gran superfície i te'ls gastes tots allà, que és el que estadísticament sabem que passa en el 93% de la despesa pública d'ajuda social se'n va a les grans superfícies. Per què? Perquè la gent pensa que és més barat. Llavors, el dial 93%, 93%. Quan parlem amb les famílies que estan en això, no? Que hi ha de tot el món, els diem, mira, normalment és cert que hi ha alguns productes que són més econòmics que a la botiga del barri. Però si vostè pensa gastar-se a la setmana 50 euros i va a una gran superfície, potser se'n gastarà 55, perquè algunes coses són més barates, però comprarà un munt de coses que no necessita per res, però que està muntada a la gran superfície perquè s'ho gasti allà, correcte, no? Hi ha tota mena d'ofertes i d'històries. Mira, això no hi havia pensat, mira que interessant, patapam. Si tu vas a les 2 o 3 botigues del barri, això és més difícil que passi, perquè vas a la llista i fas allò, sobretot si vas just de peles. Ara, avantatges, i és que en el cas de si tu gastes al barri, aquells diners circularan al barri, a lo millor si aquelles botigues no tanquen, algun dia potser trobaré feina jo o els meus fills, si algun dia, si sóc nouvingut i només conec els 4 de la meva comunitat d'aquella botiga, ara tinc l'oportunitat, veient això, d'entrar en una botiga que no hi hauria entrat mai, i dir, escolti, a veure què té vostè aquí, doncs mira, això m'interessa. Per tant, veieu que dota d'un conjunt d'eines de poder fer coses tant en política pública com en relacions socials de comunitat, quan dius, això és una eina per afavorir la comunitat. La majoria del públic al qual ens adrecem ho entén ràpidament, cosa que no s'entén tothom aquí, I, bueno, doncs ja està. O sigui, és el súmmum? No. És una petita eina per ajudar a augmentar la sobirania financera a partir de tenir sobirania monetària relativa i parcial, però sortir del sentiment aquest de que no hi ha res a fer, que sempre estem en mans dels mateixos i que això va molt malament i estem fotuts. Que la guerra està perduda. Exacte. No, la guerra... Va, tanquem aquí. La guerra no està perduda. Exacte. Poca broma. Escolta, no ara et faran el tall d'això i t'acusaran de terrorista. Bueno. Llavors, en els comerciants els heu ficat a la caixa registradora, se suposa que tenen les dues, la possibilitat de les dues, perquè tot està... Tot va en mòbil. El comerciant ha de tenir un mòbil, d'aquests que és això, i amb un codi QR, o sigui, jo poso aquí 5 euros de pa, ¿vale?
poso 5 euros de pa, apreto un botó, em surt un codi QR, sabeu aquests dels quadradets, fas la foto des del mòbil del consumidor, automàticament has de posar un codi, un PIN, com una targeta, t'autoritza el pagament i en els mòbils de tots dos surt resultat, la teva llista de compres i vendes i els teus saldos, i ja està, i et surt això. Ell ho té allà. Al final del dia, del mes, del què, pot veure quants recs ha acumulat. Ja li surt en la mateixa aplicació. L'únic que després, en la seva caixa registradora, igual que si tu tens ingressat tant en efectiu, tant amb targeta de crèdit i tant amb recs. Cap problema. Sumes les 3 quantitats i ho administres i pagues els teus impostos corresponents a nivell. Com es diria l'associació nova? Taula de canvi. O sigui, es crea una taula de canvi, no una associació taula de canvi. No, associació taula de canvi. Associació cooperativa o fundació. El marc jurídic l'estem estudiant ara. Però ens ha semblat que el nom aquest de taula de canvi funciona com a gestor Això, clar, agafes la història i l'has de tornar a inventar, no? No he dit que rec ve del rec comtal. O sigui, aquest aneguet que hi ha aquí és el rec comtal. Des dels romans, l'aigua de la Déu de Montcada ha alimentat Barcelona i ho expliques. L'aigua, com el diner, si està ben canalitzat, aporta riquesa. Si està mal canalitzat, provoca desastres per tothom. Ho entén tothom ràpidament. I a sobre vol dir recurs econòmic ciutadà. Li han buscat el punt aquest així i ja està. Perquè, una pregunta, aquesta associació tindria un capital? O només seria una entitat que administra, supervisa? No ho sabem. Si aquesta associació o aquest ens és el que gestiona la moneda, de moment no... O sigui, a diferència d'un banc, gestionar una moneda no requereix recursos propis. Per tant, no necessites capital. Perquè com que el capital és el... O sigui, tu no crees diner, tu tant diner entra com... I un espai de crèdit mutu tampoc necessita capital, perquè al final són tots que s'avalen tots. Administres confiança. Sí, clar. Doncs molt bé. Vinga, gràcies de nou. Gràcies a vosaltres.